Companys, soc Marc Oliver d'Arquitecte 360. Com ja sabeu, alguns me coneixeu d'Immobles a Lleida. Avui us vinc a presentar un local a plaça Els Pagesos, a la zona de Ronda, una avinguda molt transitada. Fixeu-vos, tenim un total de 10 metres de façana, dues entrades amb vidriera. Aquí a dalt, el ròtol de la vostra empresa? Perfecte. Endavant, sisplau. Vull també que fixeu-vos la zona exactament on esteu. Passa aquí. Molt transitada i molta gent us veuria a la vostra ubicació. Doncs fixeu-vos. Hall d'entrada, oficina principal del director. Antigament era una entitat bancària. Tenim aquí un petit arxiu, un arxiu més gran i els quartos de bany. I darrere d'aquesta paret, una oficina on guardaven els diners amb la seva caixa fort. Fixeu-vos, sostres, el terra. Tenim la instal·lació elèctrica més o menys feta, s'hauria de refer, però surt a molt bon preu. Aquest local, a millor preu que trobareu a Lleida. Teniu en compte que són 238 metres quadrats. I, vaja, amb poca inversió ho podreu fer. Us faig un petit recorregut perquè veieu tota aquesta entrada. Fixeu-vos les vistes que tindríeu. La part del hall, una part principal, aquesta era una oficina de direcció. Aquí un petit trasteret, que no cal ni que us l'ensenyi, i fixeu-vos l'amplitud que tindríeu per oficina. Aquest seria un espai ideal per arxiu, o podríeu arribar a tombar aquest tabic i ampliar tota aquesta part. Aquí s'han interessat força gent per muntar un gimnàs. Llavors, si us voleu animar, aquesta part d'aquí ara s'està mateix arreglant. Teniu en compte que avui hem vingut aquí per subsanar precisament això. Fixeu-vos, aquí hi ha un altre espai que distribueix quartos de bany de dones, d'homes, i aquest és l'antic arxiu que tenia la caixa fort on guardaven també els calés. Doncs bé, companys, el que no faré és ensenyar-vos els quartos de bany, això podeu venir, ja veureu que hi ha d'homes i de dones. Com ja sabeu, truqueu al 973 10 22 86, jo mateix el meu equip. Us informarem de totes les oportunitats que tenim a Lleida. I si us animeu a vendre qualsevol immoble, compteu amb nosaltres. Ens veiem aviat.